Bé, moltes gràcies, Maria de Lluc, i moltes gràcies a la Bombonera per haver-me convidat i a tots vosaltres per ser aquí. La veritat és que fa una mica d'impressió i tot, tanta gent. I a més m'haureu de perdonar que faci una captatio perquè avui tinc un mal dia i espero que vagi bé tot, però bueno, diguem que he dormit poc i que tenia examen amb els alumnes i ha estat tot una mica un desastre, però esperem salvar-ho com puguem. També faré una segona captatio, però arran del que us vindré a parlar, perquè... Bé, per què? Doncs perquè crec que quan parlem d'exili i quan parlem de conceptes com els d'identitat i aquestes coses, sobretot a l'hora de parlar de l'antiga Grècia i de moltes coses de què parlaré, s'ha de ser més aviat un antropòleg o un estudiós de la religió, perquè veureu que tot el que parlarem avui, almenys a Grècia, té molt a veure amb la religió, amb el mite també. O bé, si ets historiador, perquè veureu que parlarem molt d'història. Jo no sóc cap d'aquestes coses, d'acord? Jo sóc filòleg, o helenista, o traductor, com vulgueu, aquestes tres coses es poden resumir també en la figura del filòleg, i jo treballo amb textos, d'acord? Llavors jo us parlaré del que sé que són els textos, d'acord? Per tant, partiré de textos. La tercera captatio que he de fer és que elles em van demanar que parlés una mica de l'exili en el mite grec, i partiré del mite. Però ja sabeu que el mite en realitat és una cosa molt complicada i és molt fàcil banalitzar què és el mite grec i què representa el mite, però el mite en general ve a explicar, vol donar compte d'una cosa que passa a la realitat, no? Llavors, us parlaré de diferents conceptes d'exili que hi ha a l'antiga Grècia des del mite fins a la realitat històrica, amb casos reals, d'acord? I partiré, esclar, d'una paraula, perquè sóc filòleg, d'acord? I és molt petita, això? No, Déu-n'hi-do, llegeix prou bé. La paraula exili, en grec no és aquesta paraula llatina, la paraula grega és figuer, d'acord? Que sí, el grec és una llengua indoeuropea, és a dir, que és de la mateixa família lingüística que el llatí, per tant que el català, s'assembla bastant, si penseu bé, amb alguna paraula que us soni, no? Si us hi penseu bé, jo he llegit figuer, però podria llegir foguer, i foguer què us sona? Fugir, oi? Figuer vol dir fugida, d'acord? Ve d'un verb que vol dir fugir, feugo, d'acord? I és la paraula que utilitzen els textos des del principi, d'acord? Des de l'època arcaica, per parlar del que nosaltres anomenem exili. Però fixeu-vos que el punt de vista ja canvia una mica, perquè fugir no és el mateix que t'enviïn a l'exili, no? Fugir implica una acció activa. Anar-te'n a l'exili també, però ja m'enteneu, no? Llavors, us parlaré de tres conceptes d'exili diferents. Els dos primers parteixen de la mateixa paraula, que és feuguer. La tercera és un concepte de feuguer una mica diferent, que és l'ostracisme. I això ens servirem... L'ostracisme, a més, és una paraula que ha entrat, oi?, al català, i tots coneixeu més o menys què vol dir quedar a l'ostracisme, no? Veureu que no s'assembla gaire al que era l'ostracisme pels grecs i espero fer unes quantes mitificacions sobre l'ostracisme. Però jo, abans d'entrar a l'ostracisme, us vull parlar de dos conceptes diferents d'exili. Per què? Hi ha un exili molt bàsic a Grècia, que és el mateix que per nosaltres. I em sembla que no cal que m'hi allargui gaire, perquè tots teniu molt clar què és anar a l'exili. Anar a l'exili vol dir haver de marxar de casa teva, del teu país, per raons normalment, podríem dir, polítiques, o perquè el teu país ha perdut una guerra, o perquè et persegueixen normalment per motius polítics, sexuals, en definitiva, de gènere, el que sigui, però en realitat són tot qüestions polítiques, no? Això a Grècia existeix, i existeix des del principi dels temps, d'acord? Veureu que la figura que he triat per exemplificar tots dos tipus de feugue que us explicaré ara és Orestes, que pateix aquests dos tipus d'exili que us explicaré. El primer, aquest exili, que és el mateix que el nostre, és el mateix, no canvia, d'acord? És la fugida del país perquè et persegueixen, perquè t'expulsen, perquè et persegueixen per les teves idees o per les teves malvestats, d'acord?
He triat hi ha molts casos paradigmàtics i no cal que ens allarguem gaire, però els grecs tenien... Parlem de grecs i us hauria de fotre ara una llauna sobre el fet que Grècia no existeix i que són ciutats que s'odien entre si i que l'únic que tenen en comú són els déus, la llengua, Homer i els Jocs Olímpics, però no cal que us digui res més enllà d'això, d'acord? Parlem de grecs referint-nos a tots aquells que parlen la llengua grega. Parlen dialectes diferents i de vegades no s'entenen, però en tot cas és grec, d'acord? És que és una mica complicat, parlar en propietat, però bé. Els grecs tenen molta tendència a enviar la gent a l'exili i personatges tan cèlebres, un dels quals ha citat la Maria de Lluc, Safo, que era poeta. Pensaries que els poetes no han de tenir problemes. Sí, Safo i Alceu, que eren contemporanis i que són els pares de la poesia lírica, tots dos van ser exiliats. I durant un temps. El que passa és que van poder tornar. Tots dos eren de l'illa de Lesbos, on hi ha ara la crisi dels refugiats, davant de l'actual Turquia, però tota aquella part de l'Àsia Menor en aquell moment era Grècia, i tots dos van haver de sortir corrents, a correcuita de Lesbos. Per què? Perquè la figura del poeta, a part que estava relacionat amb les altes esferes del poder, per ser poeta a l'època, encara que fossis dona i estiguessis absolutament marginada, perquè els grecs tenen una societat absolutament heteropatriarcal, malgrat tot això, els poetes eren part de l'aristocràcia. Per tant, quan va haver un canvi de govern, els Safo i Alceu eren de les famílies més riques de Mitilene, d'una de les ciutats de Lesbos, quan un tirà anomenat Pítac va pujar al poder, els va expulsar. Safo no parla mai del seu exili, Safo sí que parla d'ella, però tots els fragments que hem conservat en general o són himnes a divinitats o són poesia d'amor per les seves estimades, per tant, no hi ha gaire aquesta cosa, no s'agafa gaire la realitat, política vull dir, però en canvi el Seu és famós per haver fet poesia política. Política entenem com a poesia de la polis. Potser no heu sentit mai a parlar del Seu, per nosaltres és molt habitual, però el Seu no és tan famós com Safo, oi? Però sí que segur que heu sentit a parlar de la metàfora de l'Estat. L'Estat com una nau, això que feia l'Artur Mas de governar el timó de la nau i tot això, aquestes collonades, doncs venen del Seu, que és el primer que s'inventa el govern de la ciutat com una nau. Després Horaci el copiarà i d'aquí ens ha arribat als nostres dies. Però el Seu, en un cert moment, esmenta que ell va haver de sortir corrents de casa seva, el van exiliar per motius polítics, i de fet, es compara a un llop. Apareix la paraula lycos, que en grec vol dir llop, i no sabem exactament per què, però la figura de l'exiliat a Grècia està molt relacionada amb aquest animal. Ens ho podem imaginar, si penseu bé, perquè normalment, tot i que pot anar... normalment va en grup, el llop, però nosaltres ens l'imaginem com un animal solitari, perillós, nòmada fins i tot, i a Grècia sembla que hi ha alguna relació entre l'exiliat i el llop. De fet, també és una paraula que apareix sovint a l'hora de relacionar-nos amb una cosa que no sabem si va existir bé del tot, que és la cripteia. Sabeu la paraula críptic? Críptic vol dir una cosa que és difícil d'entendre o que no es pot saber. Cripto vol dir amagar, en grec. Per tant, la cripteia ja és una cosa bastant amagada pel nom, que és una cosa iniciada. El que havien de fer els espartans a l'hora, quan eren joves, els espartans aristòcrates s'havien d'iniciar i feien l'anomenada cripteia. I com que era críptica, no sabem exactament en què consisteix. De fet, sembla que havia de ser de matar un esclau. Els espartans no eren gaire amistosos, però sí que segur que tots heu vist, o alguns heu vist, aquesta pel·li de 300 que teniu a l'imaginari, que una de les coses que es creu, i els mateixos antics ja ho deien, que una de les iniciacions del jove espartà era que t'abandonaven al bosc i havies de o bé matar un esclau, o bé matar una bèstia, o bé havies de tornar a casa fet un home. Quan trobem aquests testimonis a les fonts, sovint apareix la paraula llop, o sigui, et comparen amb un llop. I quan apareixen figures que han hagut d'anar a l'exili, se les compara amb un llop. És el cas del Seu. No m'allargaré gaire en aquest cas, perquè ja us he dit que era el més evident, l'exili més normal, però us vull parlar d'aquest personatge, que és històric, i és un personatge que és una meravella, a mi m'encanta. Ja veieu que era guapot, no sabem si era així, però en tot cas era molt ben plantat, i sabem que era molt ben plantat perquè era el preferit de Sòcrates, que en sabia molt de nens. I aquest era un dels seus principals deixebles, d'acord? Faig broma, ja us podeu imaginar que faig broma.
Alcibíades, però, Plató ens diu que era molt guapo, el més guapo, i un borratxo, entre altres coses. Alcibíades va ser un dels personatges més cèlebres, fins i tot algú us deu sonar, Alcibíades, els que heu fet història per descomptat, però és un dels personatges més fascinants que ha donat la història de la Grècia antiga, i això que no va tenir temps de fer res, perquè el van matar bastant jove. Alcibíades era un home aristòcrata i va ser un dels principals generals d'Atenes a la Guerra del Peloponès. La Guerra del Peloponès, que és... Vaig parlar l'últim cop que vaig ser aquí, a Banyoles, no? Que és la gran època d'Atenes coincideix amb una època de crisi, en què Atenes, l'Atenes democràtica, de què parlarem més endavant, s'enfronta a l'Esparta oligarca i monàrquica, diàrquica, hauríem de dir, pel control de l'Egeu, pel control de Grècia. Un d'aquests generals, penseu que Atenes, com a bona democràcia, tenia molts líders, un d'aquests líders del partit inicialment demòcrata era Alcibíades, deixeble de Sòcrates. Alcibíades va convèncer els atenesos, i amb ells tota la lliga, d'anar a envair Sicília, que va ser, al final va resultar sent la campanya més desastrosa i per la qual Atenes va acabar perdent la guerra. Quan ja havien tingut la flota preparada, Alcibíades resulta que en una nit de borratxera, això que diuen en castellà, que la lió parda, perquè es va dedicar a mutilar unes estàtues que es diuen els Hermes, i no sabem si es va dedicar a fer-ho ell, però van acusar-lo a ell d'haver gosat fer malbé unes estàtues religioses. I per tant se'l va condemnar a l'exili, en el moment en què ell anava a encapçalar l'expedició contra Sicília. D'acord? Dies abans de sortir amb la flota, Alcibíades surt corrents d'Atenes i no se li ha hagut res més que anar-se'n d'exili a Esparta, contra qui anava a lluitar. D'acord? Que el rep amb els braços oberts i Alcibíades comença a dir als espartans tot el que han de fer per derrotar els atenesos. Un personatge, un sofista, podríem dir, pràcticament. Què passa, però? Que Esparta té un afer amb una de les reines. Penseu que els espartans tenen dos reis, això que us deia, diarquia. Doncs Alcibíades té un rotllo amb la dona d'Agis II, que és un dels reis, i és descobert. Per tant, els espartans l'exilien. No sé si l'exilien, en tot cas surt corrents, ja ens va bé la paraula feugue, perquè si no el rei l'hagués assassinat. I clar, si ja s'ha refugiat dels atenesos anant als espartans, després d'Esparta on havia d'anar? Amb els perses, que són els rivals històrics dels grecs en general, i contra qui Esparta i Atenes havien lluitat durant les guerres mèdiques uns anys abans. A Pèrsia no en va tenir prou i els perses eren aliats dels espartans, perquè, si penseu el model, ja només pel model de govern, Atenes era una democràcia i, en canvi, els perses eren una monarquia tradicional, un imperi. Per tant, era molt més fàcil que s'entenguessin amb els espartans i van finançar la campanya dels espartans, que van acabar guanyant la guerra. Però doncs, Alcibíades els va convèncer que deixessin de donar tant suport als espartans perquè s'anivellés una mica la balança i llavors els atenesos comencessin a guanyar una mica més. D'acord? És a dir, que va tornar a fer un mini pas per equilibrar les forces i va tramar, o en tot cas sembla que us estic parlant a partir de les fonts que hem rebut i vés a saber què hi ha, de veritat, però va intentar que a Atenes hi hagués un govern oligarca que va acabar existint, el govern dels 400, que va ser un govern de terror que va intentar suprimir la democràcia i instaurar un règim oligarca, i va durar uns anys. Però Alcibíades no va aconseguir tornar amb aquest règim oligarca. Ara, quan es va enfonsar el règim oligarca i va tornar a pujar la democràcia, Alcibíades va tornar a Atenes, aquest cop com a heroi dels demòcrates. D'acord? És a dir, va passar dels oligarques als demòcrates. Imagineu quina capacitat d'atracció que tenia aquest home. Quan torna a Atenes com a heroi, li restitueixen els drets de ciutadania, ara us explicaré tot això, però el primer que et fan quan et condemnen a l'exili és perdre els drets de ciutadania, i el reben com un general triomfant. I Alcibíades durant aquests anys esdevé un dels estrategs, un dels generals més importants de l'imperi atenès a la guerra contra Esparta. Fins que en una batalla fracassa, ell no, però un lloctinent, i s'ha d'exiliar un últim cop a Tràcia. Ja no li queden més racons per exiliar-se. Atenes acaba perdent la guerra i els espartans al final el veuen com un home massa perillós i envien uns assassins, el maten, l'acaben executant. Per tant, fixeu-vos
una figura, crec que no hi ha figura més prototípica de l'exiliat i oportunista que era Alcibíades. Però això seria l'exili que, diguéssim, és més fàcil d'entendre, no? Un exili, com us deia, polític, un exili militar, o com li vulgueu dir. Ara bé, hi ha un exili de Grècia que s'anomena igual, que és feugue, per tant no tenen dues paraules diferents per anomenar-lo, però que no s'assembla gens al que per nosaltres és l'exili, que és l'exili, jo l'he anomenat ritual, perquè és el que implica, és la fugida d'un personatge que ha comès un crim. No un crim polític, sinó un crim de sang. Quan una persona mata una altra persona de la mateixa comunitat, la comunitat l'exilia, el fa marxar perquè està contaminat. S'ha tacat les mans de sang, i nosaltres diem igual, aquesta expressió, s'ha tacat les mans de sang i no pot viure en aquella comunitat. Si vol tornar a aquella comunitat, i ja veurem si se'l deixa, ha d'expiar i ha de rentar-se. La contaminació, el miasma, que es diu en grec, és un concepte molt important. I, de fet, ara començarem a parlar d'un d'aquests personatges del mite, tota la seva vida no s'entén sense aquest assollament, aquesta sotzura provocada per un crim de sang. D'acord? Això sí que no ho tenim nosaltres. Aquesta expulsió de la comunitat i la pèrdua de drets de ciutadania, nosaltres quan tenim un crim se't jutja i se't tanca a la presó o bé abans a pena de mort. Però això d'expulsar-te de la comunitat i no matar-te perquè tens les mans tacades de sang d'un membre de la comunitat és molt propi dels grecs. I ja ho trobem en els primers testimonis literaris. Aquí us n'he posat un que potser no sembla tan evident, però que ja parla d'aquesta figura de l'exiliat, que per als grecs és terrible no tenir casa, no tenir família, és terrible en vida i és terrible en mort, perquè la memòria depèn que els teus descendents et recordin. Si no hi ha record, hi ha oblit, i això és la desaparició absoluta de la persona. Un exiliat no té on ser honorat, no té família. I apareix en un dels passatges més bonics de la Ilíada, que us he citat aquí en traducció del Pau Sabater, que és quan, si l'heu llegida i si no us ho faig un resum, és quan Príam, rei de Troia, se'n va a buscar Aquil·les per demanar-li el cadàver del seu fill Hèctor, que ha mort, que l'ha assassinat i l'ha mutilat, o ha intentat en tot cas. I just acaben de tornar i un dels servents de Príam li diu aquests versos. Diu, els déus han filat el destí dels pobres homes que moren, que visquin amb dolor, mentre que ells no tenen sofrences. Hem vingut aquí a patir, aquí no, els grecs eren iguals. Al palau de Zeus, a terra, hi ha dues gerres molt grosses. Hi ha les coses dolentes en una i les bones a l'altra. A qui les dona mesclades Zeus, que en el llamp se delita, li toquen ara les coses dolentes i ara les bones. I a qui només en dona de tristes, el deixa sense honra. I un mal tàbec el va perseguint per la terra divina i no té ni la companyia dels déus ni dels homes que moren. Fixeu-vos que és una persona que només li toquen coses dolentes, una de les pitjors coses que et pot passar, i és l'etern errant, la persona que no troba descans, que no té casa. Per exemplificar-lo, aquesta persona, que us he dit, un personatge del mite, que és especialment atractiu i que a més l'he hagut de treballar últimament perquè hem traduït l'Orestea, que us faig publicitat, acaba de sortir, si no, compreu-la. L'Orestea, en teoria, està protagonitzada per Orestes, però l'Orestes no surt fins a la segona meitat, fins a la segona tragèdia. Aquest que trobeu aquí és Electra i Orestes i Pílades. Coneixeu la història d'Electra? Tothom, més o menys? Us en faig 5 cèntims. Tot comença amb la Ilíada. Recordeu que sí que sabeu tots que la guerra de Troia, que és una guerra mítica que comença pel rapte o segrest o fugida d'Helena, a mans de Paris. Agamèmnon és el germà del cornut, Menelau, que inicia una expedició contra Troia. Per poder marxar a Troia amb l'estol i derrotar els troians, que són vistos una mica com els bàrbars de l'Àsia, és a dir, el que després eren els perses, reuneix tot l'estol a Aulis per marxar cap a Troia, que està a l'estret dels Dardanels, en una posició estratègica per dominar tota la ruta comercial. Resulta que quan volen salpar
hi ha tan mal temps, perquè, és igual, han agreujat una divinitat, que no poden salpar, i l'exèrcit, un exèrcit aturat, només consumeix queviures, i no, es va quedant sense vitualles. Per tant, els soldats se li comencen a revoltar, consulten a l'oracle què han de fer si volen salpar Troia, i l'oracle, l'endeví, diguéssim, els diu que Agamèmnon ha d'oferir un sacrifici humà, que pels grecs això ja veurem que és una cosa bastant grossa, la seva pròpia filla. I Agamèmnon s'ho pensa una mica, res, 3 o 4 versos, però diu, oi, quina pena, això no ho hauria de fer, però ho fa, d'acord? I mata la filla, sacrifica la filla. Després hi ha versions que diuen que no la sacrifica, que la sacrifica, és igual. Per a Agamèmnon i per a la seva dona, sacrifica la filla. La dona d'Agamèmnon, Clitemnestra, que és germanastra d'Helena, d'acord? Ja havia estat casada i ja havia tingut un fill. Quan Agamèmnon la pren per esposa, li mata el fill. Per tant, era el segon fill que li matava Agamèmnon. Clitemnestra, clar, no es va quedar gaire contenta, i Agamèmnon i l'estol va poder salpar cap a Troia, però 10 anys després torna, i Clitemnestra no ha estat ociosa, ha trobat un amant que odia Agamèmnon, i quan torna Agamèmnon maten tots dos plegats Agamèmnon. Si em permeteu l'incís, ja que es tracta d'una història divertida, l'amant de Clitemnestra és el fill del germà del pare d'Agamèmnon. Però a part de semblar una telenovel·la, és més divertit que això, perquè a Grècia ja sabeu que la tragèdia va d'expiar crims d'avantpassats, d'acord? Expiar, o carregar la culpa dels teus avantpassats. La cuna d'aquestes culpes inicials ve del pare o avi d'Agamèmnon, Atreu, que el seu germà Tiestes, Atreu s'enfada perquè Tiestes sembla que hagi tingut un flirteig amb la seva dona, i Atreu fa el que tots faríem, que és li mata els 12 fills, els esquartera i els serveix en àpat a Tiestes, que no ho sap i se'ls menja. Ja veieu que els grecs eren molt civilitzats. Tiestes se'ls menja, tot això estem parlant del mite, evidentment, se'ls menja, no ho sap, i l'únic que deixen viu és Egist, aquest 13è fill, que, òbviament, tornarà quan sigui més gran, serà exiliat, una altra persona, està tot ple d'exilis, serà exiliat i tornarà per ser amant de Clitemnestra i matar Agamèmnon quan torni. Sí? Em seguiu, tots? És complicat, Agamèmnon és assassinat per Clitemnestra, però llavors es troba que el mite normalment no es preocupa gaire per la lògica. Vull dir que hi ha mites que quan maten Agamèmnon, el fill, que és Orestes, el fill d'Agamèmnon i Clitemnestra, és un nadó i de vegades té 15 anys, és igual, d'acord? La qüestió és que el primogènit de mascle, és a dir, l'hereu d'Agamèmnon i Clitemnestra, per raó de llei de l'oikos, de la casa, està obligat a venjar el seu pare. I venjar el seu pare matant Egist és fàcil, que és una mena d'oncle, no? Però és igual, se'l pot matar. Però matar la teva mare és més complicat. En tot cas, la mare té tanta por que l'exilia, tot i ser el seu fill, i tot i, en teoria, estimar-lo. Les versions aquí varien una mica. I exilien, en el cas de l'Orestea, un nadó, pràcticament. Un nadó que tornarà 20 anys després a matar la mare. Orestes, aquí, en aquest primer moment, pateix aquest primer tipus de feuguer. És exiliat per la mare, d'acord? Que és un tipus d'exili bastant fotut. I no li perdonarà. De fet, en el moment en què Orestes torna disfressat, no només disfressat, sinó que farà creure a sa mare que és mort, perquè es tranquil·litzi i es calmi, Clitemnestra més aviat se sentirà alleugerida. O sigui que és una mare una mica complicada, també. Però, quan torna Orestes, dubta, al final, si mata o no la mare. Quan la té davant amb l'espasa i l'està a punt de matar, li pregunta al seu company, un d'aquests dos, Pílades, l'he de matar la mare? Dubta a l'últim moment. I una de les coses que li retreu més no és que matés el pare, de fet, us podem llegir l'escena, si voleu, després, és haver-lo enviat a l'exili. Haver-lo desposseït dels seus honors, com aquí, quan diu el deixa sense honra. Els drets de ciutadania i els càrrecs d'un ciutadà lliure tenen molt a veure amb la paraula honor, la timer.
I és el que li critica més. Bueno, no és el que li critica més, Li diu, tu vas matar el pare i a mi em vas enviar, quan era petit, a casa una casa enemiga. I Clitemnestra li diu, no, jo et vaig enviar a casa d'un amic i vas ser criat bé, no? Jo no et vaig matar, no et vaig enviar, simplement et vaig fer fora del país, que Déu-n'hi-do. Però això Orestes ho porta clavat. I no només Orestes, sinó que també la seva germana, que és una d'aquestes, Electra. I quan l'Orestea es troben Orestes i Electra finalment, Electra, com que és una dona, no és exiliada per la mare perquè ningú no pateix que Electra mati la mare. Per tant, Electra sí que es queda al casal. El que passa és que, evidentment, en el nou matrimoni o en la nova parella d'Egist i Clitemnestra, com que no perdona la mare haver matat el pare i haver-la fet una descastada, pràcticament, la tracten molt malament. Bueno, l'Orestea no s'acaba d'entendre si la tracten malament o no, però en altres tragèdies, com l'Electra d'Eurípides o de Sòfocles, és una maltractada i, a més, d'aquí ve el complex d'Electra, que està tan enamorada d'Agamèmnon, del seu pare, tot i que el seu pare va fer tot el que va fer, que ha donat lloc a aquest complex. Bé, Electra es queda a Argos amb la seva mare, però passa a ser pràcticament una pària a casa seva. Pobra, va mal vestida, la tracten malament, una mica aquesta imatge del padrastre terrible. I quan finalment, anys després, Orestes torna, es reconeixen a la tomba del pare perquè una de les coses que es fa més habituals és oferir un rull de cabells a la tomba del pare. I Electra, en una escena preciosa, compreu-vos el llibre, Electra reconeix els cabells de son germà. Quan descobreix els cabells de son germà, i al final acaba sortint Orestes, en una escena preciosa en què Electra ha reconegut els cabells, però quan veu el seu germà finalment, cara a cara, es nega a creure que és ell, i Orestes li diu una cosa meravellosa, li diu, creus que aquests cabells són meus i em veus a mi i no veus que sóc ton germà? És una escena, de veritat, que és una meravella. Però bé, en tot cas, una de les primeres coses que diuen Electra i Orestes quan ja s'han reconegut i s'adrecen a son pare, a la tomba de son pare, perquè els ajudi a venjar-lo, el primer que fan referència és a l'exili, a la feugue. Ja, és una cosa molt curiosa, fixeu-vos. Jo sóc com una esclava a casa, perquè ja no visc en el meu casal ha estat ocupat per estrangers, diguéssim. Orestes, un fugit. Aquí hem intentat mantenir l'arrel. Orestes, un fugit. Lluny de la seva hisenda, mentre aquells superbs viuen a cos de rei dels béns que vas gruar tu, pare. I Orestes, al cap d'uns versos meus, es refereix a son pare un altre cop i diu: mira els teus fills privats del pare Àguila, assassinat per l'abraçada i l'espiral d'un escurçó espantós. Clitemnestra i Orestes sempre tenen una imatge relacionada amb les serps. La gana famejant constreny els orfes. No han crescut encara prou per dur les preses que va fer el seu pare al niu. I així ens pots veure a mi i a ella, Electra, dic. Tots dos, l'estirp a qui han arrabassat el pare, tots dos fugits i bandejats del seu casal. Aquest serà un dels motius que portaran a Orestes i a Electra. A l'Orestea, Electra té un paper molt secundari, només del reconeixement. Però si llegiu les altres tragèdies de Sòfocles i Eurípides que tracten el tema, Orestes més aviat és un titafreda que només actua perquè Electra el convenç de fer-ho. O sigui que Electra no té un paper secundari. Tots dos acaben matant Electra convencent, Orestes és la mà executora, però acaben matant Clitemnestra. Però, esclar, en el moment tu estàs obligat per llei a venjar ton pare, almenys en el mite, després ja vindran les institucions democràtiques. De fet, l'Orestea és tota una explicació de com neixen aquestes institucions democràtiques i aquests tribunals que jutjaran els actes humans i no divins. Però en aquell moment tu estàs obligat a venjar ton pare, perquè si no et persegueix la consciència de ton pare que et diu com és que no m'estàs venjant. Però en el moment en què Orestes clava l'espasa a la mare, en el mateix moment diu això: a tots els d'Argos els vull dir que en passar el temps em guardin el record de com va anar aquest mal i en donin fe per mi, si torna, a Menelau, germà d'Agamèmnon, que encara no ha tornat perquè s'ha perdut com Ulisses. I vagaré, pobre exiliat del meu país, jo, venjador de pare i assassí de mare, i aquesta fama deixaré en vida o en mort.
fixeu-vos que acaba de matar la mare i al primer moment comença a tenir ja remordiments de consciència. De fet, després d'aquest vers, a l'acte, 3 o 4 versos després que hi ha una intervenció del cor, Orestes comença a veure les erínies, que són les gosses, ella diu, les gosses venjatives de la mare, que alguns han identificat amb els remordiments de consciència, però que en el mite són unes figures reals, són unes figures divines que et persegueixen i no et deixen en pau perquè has tacat les mans de sang, no de qualsevol, de ta mare. Llavors, això és la segona tragèdia. A la tercera tragèdia, Orestes serà perseguit per les fúries, o les erínies, que són la manera grega o llatina de dir-ho, és igual, però abans de veure-les, ell ja diu això: sé que estic condemnat a vagar fora de casa, exiliat, amb les mans tacades de sang. Però demana una excusa. Recordeu que ho he hagut de fer perquè estava venjant el pare. Però és una de les primeres coses que diu, la por al ser exiliat. De què tracta l'Orestea? Ara us fotria un rotllo sobre la tragèdia, que no us en fotré, no patiu, però quan esteu acostumats, si heu anat a teatre, a veure una tragèdia, que normalment en veieu una, Antígona, Èdip Rei, Medea, veieu només una part de les 3 tragèdies que aquell mateix autor va presentar en un concurs teatral aquell any. L'única que hem conservat sencera de trilogia és l'Orestea. Si vosaltres llegiu, si vosaltres sentiu o aneu a veure o llegiu l'Èdip Rei o l'Antígona, tindreu aquella cosa, si us agrada, de la catarsi, que us agafarà en un moment de màxima d'emoció, perquè hi ha una mort important cap al final de la tragèdia i acaba, evidentment, com el Rosari de l'Aurora. Però això no és el que trobem a l'Orestea. Per tant, no sabem si aquestes mateixes tragèdies, en el si d'una trilogia que hauríem conservat, si acabaven així. L'Orestea no acaba així. L'Orestea és molt bèstia, la primera tragèdia, mort d'Agamèmnon per Clitemnestra. A la segona és encara més bèstia, Orestes matant la mare, i per nosaltres és anticlimàtic, però la tercera tragèdia el que fa és rebaixar tota aquesta tensió i justificar la invenció d'un tribunal que jutjarà els crims dels homes, que és el tribunal de l'Aeròpag. És igual. El cas és que Orestes, per trobar el perdó de la seva comunitat i poder tornar a Argos com a rei, serà obligat pels déus a anar-se'n a Atenes, que és on, per cert, es representa l'obra que està passant. A una Atenes que ja no és l'Atenes del mite, ja no és l'Argos del mateix... O sigui, hi ha com 2 plans, diguéssim, és l'Atenes on s'està representant l'obra, evidentment en el passat mític, però aquell Atenes on hi havia els ciutadans que miraven el teatre, bressol de la civilització, i allà serà perdonat a través de la fundació d'un tribunal per part d'una deessa, per tant és un tribunal diví, però integrat pels millors ciutadans i més justos d'Atenes. I aquells ciutadans votaran, per tant, un procés democràtic, votaran si Orestes ha de ser perdonat o no, si li ha de perdonar la purificació, la sotzura d'haver matat la mare. De fet, voten i és com l'assemblea de la CUP, perquè queden empatats. I llavors qui té dret, té vot de qualitat és la deessa, que després de tot, les benignes és bastant divertida, perquè és bàsicament un procés judicial entre les divinitats, les erínies, i Atena i Apol·lo, que defensen Orestes, i les erínies defensen Clitemnestra. Però vull dir que es van dient el nom del porc, és bastant divertit veure els déus insultant-se, però al final, quan s'ha votat tota la mandanga de fundar un tribunal, arriba Atena i diu, bueno, heu quedat empatats, decideixo jo. I jo decideixo que és molt més greu matar el pare que no pas la mare. I fa tot un argument que avui ens cau molt lluny, és igual, perquè això és molt lluny de l'exiliat, però ve a dir que no es necessita una mare per tenir un fill, i en canvi per tenir un pare, sí. És un argument una mica difícil de veure, ja ho veieu, perquè us asseguro que els grecs seguien naixent de mare i no de pare, però no us llegiré ara el tros. En tot cas, Orestes és perdonat i d'aquí serveix per explicar que la gent d'Argos i d'Atenes seran aliats per sempre, a la guerra del Peloponès, spoiler, no ho van ser, però serveix per explicar la fundació d'aquest tribunal, que és real, existeix l'Aeròpag en època d'Èsquil. D'acord? És, per tant, passar del mite per explicar una realitat contemporània, que és el que ara intentaré fer a partir de la figura de l'exiliat. Fixeu-vos, doncs, que
Orestes ha representat en 3 tragèdies, en les 3 tragèdies d'Èsquil, de l'exiliat normal polític a l'exiliat ritual, i per poder tornar a casa com el rei que és, haurà de ser perdonat d'aquest crim. Us havia posat també uns versos. Quan arriba a Atenes i demana ajuda a Atena, li diu això de seguida, diu: «Acull de grat el perseguit. No tinc sotzura ni impureses a les mans. Esmus i desgastat d'anar a casals estranys», perquè és un exiliat i ha hagut d'anar de casa en casa, «perdut entre els manyocs de vies dels mortals. He travessat terres i mars sense repòs, sotmès als manaments divins que l'Òcsies feu». L'Òcsies és Apol·lo. I aquesta no s'acaba d'entendre, però el que li està dient a Atena és: veieu, ja no estic contaminat, perquè he anat per totes aquestes cases i no he passat la contaminació. Perquè un dels problemes de l'exiliat ritual és que si t'acullen, passes la contaminació. No pots entrar. Una de les coses primeres que li retreuen i li diuen les fúries a Orestes és que no podrà participar de la comunitat perquè ningú li cedirà aigua lustral per rentar-se, per purificar-se. I Orestes ve a dir: no, mireu, ja no tinc sang, veieu? Ja estic net, m'he rentat les mans. Les Fúries intentaran demostrar que això és mentida i li diran això tan bonic, el cor, és el cor de Fúries, que diu, el veuen suplicant, troben finalment Orestes suplicant Atena, i diu: aquí el tenim abraçat a la imatge ben fort de la dea immortal. Exigeix ser jutjat pel delicte que ens deu, però no es pot. La sang materna, un cop caiguda, no es pot rescatar. Ai, las. El licor abocat a la terra és perdut, però en retorn m'has d'oferir un vermell beuratge que jo et pugui xuclar de l'entranya vivent, que em doni nodriment tan tètrica beguda. Ja sec, de viu en viu, t'estiraré l'abisme, perquè amb tortures paguis l'haver mort la mare. Són uns versos meravellosos, però ja us dic que al final acabarà guanyant el dret de venjar el pare, em sap greu. Sé que tots voldríem que acabés d'una altra manera. I ara us vull parlar d'un personatge que, com això que us deia de la Cripteia, no acabem de tenir gaire clar que va existir en algun moment segur, però que no en sabem gaire res. Vull dir que és molt especulatiu tot el que explicaré ara. Un d'aquests tipus d'exiliats rituals és una figura que s'institucionalitza en algunes ciutats de Grècia, que és la figura del farmacós, que estic convençut que us sona alguna cosa, oi? Farmacós, què us sona? Quina paraula us sona? Farmàcia, oi? Tots ja heu pensat, però heu dit, no, és massa fàcil, oi? Doncs, farmàcia. El farmacós és el que, com el farmacèutic, cura, però no és un metge, que això és un iatros, en grec, ni és un curandero, sinó que és una figura que cura malgrat ell, diguéssim, ara us ho explicaré. És la que nosaltres anomenem un boc expiatori. Aquí em serviré també del mite per parlar d'un possible farmacós, que mai se l'anomena així, però jo crec que ho és en certa manera. La figura del farmacós, com us dic, sabem que segurament en algun moment va existir, però implica normalment el sacrifici d'una persona. Segurament inicialment es matava la persona, però ja us dic que els grecs el sacrifici humà el consideren una cosa pròpia de bàrbars. Tot i que, si llegiu la Ilíada, una mica es diu així com qui no vol la cosa, però quan es fan els funerals en honor a Patrocle, o Pàtrocle, em sembla que hem de dir, quan es fan els funerals en honor a Pàtrocle, es maten troians, vull dir que hi ha sacrifici humà. Però en general, a mesura que avança l'edat del real, no l'edat del mite, el sacrifici humà normalment s'evita, d'acord? Llavors, quan parlem de sacrifici pot ser real o ritual, en el sentit que es fingeix la mort de la víctima, diguéssim, d'acord? Aquesta figura sembla que va ser utilitzada en alguns moments quan una ciutat, i quan em refereixo a una ciutat em refereixo a un país, la polis, els països aquests, Atenes o Esparta, que són països i que s'odien profundament, quan una polis, per exemple, tenia un Covid. D'acord? Quan hi havia una epidèmia, quan hi havia una disenteria, es triava, quan ja no hi havia cap altra solució, s'havien consultat els déus, s'havien tots fet tot el que s'havia de fer i l'epidèmia persistia o la ciutat estava en una ciutat de crisi terrible, es considerava que els déus estaven castigant la ciutat per algun crim de purificació que no s'havia netejat, diguéssim, i s'agafaven persones, aquestes persones simbòlicament
se'ls hi posava totes les impureses de la ciutat i se les matava, o de veritat o no, en tot cas, és igual, feien veure que les mataven, i aquestes persones eren expulsades de la ciutat i amb elles marxaven les impureses. Tenim alguns testimonis que varien la brutalitat de la cosa. Vull dir que n'hi ha que en tenim que els cremen vius o els tiren de dalt a baix d'un turó o que els posen en un barril o alguna cosa semblant i els tiren de dalt a baix de l'Acròpolis, ara no me'n recordo, Fins i tot hi ha qui diu que els emploma, no sé si una mena de quitrà i els posen plomes i els acaben tirant i no volen, per tant, ja sabeu què els hi passa. Fins i tot he llegit que alguns, ja sabeu el mite d'Ícar, aquest personatge que no fa cas al pare portant unes ales amb cera, devia ser cera, i puja al sol i les ceres se li desfà i acaba caient, doncs alguns han volgut veure en el mite l'explicació d'aquesta pràctica. Segurament no és així, però per què m'enteneu? Sabem d'una festa a Atenes, que es deien l'Estargelia, que era en honor a Apol·lo, on es triaven dues víctimes, no sabem gaire cosa més, que es sacrificaven i no se'ls matava, però se'ls feia anar, no sé si despullats o en tot cas amb alguna situació mitjanament humiliant per la ciutat i se'ls pagava amb branques de figuera i se'ls expulsava de la ciutat per sempre. I ells s'enduien aquestes impureses. Per tant, una altra figura d'exiliat que no tenim. Si va existir o no, que els grecs tenen el record d'aquest ús. El que passa és que no tenim testimonis que hagin passat en època dels... per exemple, sí que en tenim un poeta iàmbic, que no sonarà de res, però iàmbic vol dir poeta que es dedica a insultar la gent, d'acord? Poesia invectiva, això els grecs ho fan molt. Esmenta aquesta pràctica d'un personatge que és colpejat amb una branca de figuera i expulsat de la ciutat. O sigui que alguna realitat hi havia. Però Plató, i aquest el coneixeu tots, a les lleis, és a dir, en l'obra en què Plató dissenya la seva ciutat ideal, ja madur, és a dir, no el Plató de la República, sinó el Plató vell, diu això, si una plaga o una epidèmia assola la ciutat o si li cau al damunt alguna altra desgràcia semblant, aleshores s'envien els sacerdots i es purifica la ciutat. Es fan sacrificis i s'expulsen els farmacoi, o bé es recorre algun altre mètode duent a terme purificacions d'aquest tipus. És a dir, que això existia. No sabem fins a quin punt era més brutal o no. Seria un cas extrem d'exiliat. Clar, tot això us hem estat parlant de o bé un tipus de feuguer que ens és molt coneguda, o bé un tipus de feuguer ritual que no hem viscut, i ara us he de parlar de l'exili més famós, que és el de l'ostracisme. Per vosaltres, entenc, que ningú corregeixi, que això d'ostracisme, oi que quan diem va ser enviat a l'ostracisme o va quedar en l'ostracisme. De vegades es diu d'un autor, oi? Quan parleu d'un autor que ha quedat oblidat, es diu que va quedar a l'ostracisme. Vull dir que és una paraula que ha anat evolucionant en la nostra llengua, però que a Atenes vol dir una cosa molt concreta. D'acord? És una pràctica, la d'enviar algú a l'exili, i que ara us explicaré com funciona, i que ja veureu que en realitat no és una pràctica gens, trobo, bàrbara. És una pràctica que neix al segle VI abans de Crist amb la primera gran reforma democràtica d'Atenes. Vull dir que no és i que només va estar en funcionament durant l'espai de 100 anys. Vull dir que és una cosa que ens ha arribat i que tothom coneix, però que va funcionar només durant 100 anys. Vull dir que és molt poc temps. I, de fet, ara us en parlaré, per aquest sistema només sembla que es van exiliar només una vintena de persones, que no és gaire, ja ho veureu. I es tracta, crec que podrem arribar a l'acord, vosaltres i jo, que es tracta d'un mètode democràtic. Més salvatge o menys salvatge, però és democràtic. D'acord? Què és l'ostracisme? L'ostracisme vol dir enviar algú a l'exili. Ara veureu que no és ben bé així. A Atenes, l'exili d'una persona que és condemnada a l'ostracisme només és condemnada per l'espai de 10 anys, 10 anys durant els quals no pot ser a Atenes, no pot ser el país, i és obligat a marxar, però no se'l desposseeix dels drets de ciutadania, en tot cas, no perd la hisenda ni casa seva, ni li passa res a la seva família, només marxa durant 10 anys i després de 10 anys pot tornar. Per tant, no és ben bé un exili com els que hem estat parlant fins ara. Quan s'instaura aquesta pràctica? I per què es diu ostracisme? Algú sap per què es diu ostracisme?
Ostracisme ve d'ostrakon, que vol dir peça d'argila. Una peça d'argila com aquesta que teniu al dibuix. D'acord? Si algú sap grec, algú en sap, i així he de vigilar què dic. No. Vale. Aquí es pot llegir Temístocles, que tothom sabeu. Us sona el personatge de Temístocles o no? Us sona, Temístocles? Temístocles és un dels grans herois reals d'Atenes a la guerra mèdica contra els perses, un dels generals que aconsegueix derrotar l'invasor persa, l'invasor antidemòcrata, estranger i tot el que vulgueu, a la batalla de Salamina. Oi que sí que us sona, això? Vale, doncs un dels principals líders és Temístocles. Temístocles va ser condemnat a l'ostracisme i hem conservat moltíssimes peces d'argila en què hi ha el nom apuntat de la persona condemnada, perquè ara us explicaré el procediment. Temístocles va ser una persona condemnada a l'ostracisme. Després us ho explicaré millor, però bàsicament el que feien era una assemblea en què es reunien tots els ciutadans lliures, homes, això ja òbviament esclaus no, estrangers tampoc i dones encara menys, i s'agafava una peça d'argila, de fet la votació es feia al barri, que encara hi podeu anar avui, del Ceràmic, perquè hi havia ceràmica, es grafiava el nom de la persona que volies exiliar i es votava. I si, després us explicaré en quines condicions, s'enviava una persona a l'exili. I hem conservat moltes d'aquestes peces d'argili amb noms famosíssims, tant com Temístocles. Quan neix aquesta pràctica i per què? Neix aquest any, hi ha discussió, però bàsicament se sol considerar que s'instaura l'any 508-507 abans de Crist per la mà de Clístenes, que és el primer gran reformador després de Soló de la llei atenesa. I és el primer que fa o després de Soló sempre, però vull dir, es considera que Clístenes és l'inventor o el que assenta les bases de la democràcia. Llavors comença a fer unes lleis que es diu, ell i altra gent, però bàsicament ell comença a fer unes lleis que més o menys venen a dir que tothom ha de ser igual davant de la llei. Que és una cosa per nosaltres molt evident, però no tan evident. Avui ha sortit el cas d'aquest futbolista del Barça, exfutbolista del Barça, no en parlarem, però no tothom és igual davant de la llei, però en teoria hauríem de ser, oi? La reforma democràtica de Clístenes, entre altres coses, es fa perquè hi ha un període de grans guerres intestines entre les diferents famílies aristòcrates d'Atenes. Hi ha una lluita constant pel poder i, de fet, no hesiten a demanar ajuda a Esparta, si cal, que interfereixi en la política atenesa per aconseguir el poder. D'acord? El període de la Grècia arcaica, que genera tants problemes intestins arreu de Grècia, no només a Atenes, genera una figura que ha passat amb un mal nom a la història, que és la figura dels tirans. Un tirant, a part de les coses que ens aguanten els pantalons, tothom sap què és un tirà, oi? Per nosaltres Franco és un tirà, o Hitler va ser un tirà, a part d'un dictador, però fixeu-vos que les paraules que vam servir, dictador és una paraula llatina i tirà és una paraula grega, tirant-nos, designen més o menys el mateix. Una persona que arriba al poder sense mitjans democràtics, Hitler sí, però ja m'enteneu, i el Trump també, però sí, fa no fot. Però en tot cas i no cal que us defineixi que és un dictador i un tirà, ja ho sabeu. A Grècia no és així. D'acord? El que passa és que la paraula agafa una connotació molt negativa perquè què fan els tirans? Els tirans arriben pel poder de les armes, però d'altra banda, com feien les famílies aristòcrates. Les famílies aristòcrates tenien el poder perquè eren les més poderoses, no? Vull dir, el que fan els tirans és, com Cèsar, d'altra banda, accedeixen al poder i comencen a afavorir el poble. El poble, vull dir, la classe burgesa, el que avui en diríem o la burgesia o fins i tot la pagesia. És a dir, que es dediquen a anar en contra dels interessos dels més poderosos. I com que qui ha escrit la història són els poderosos, tirar va passar a tenir un significat terrible de seguida. Però, més aviat, les grans coses dolentes que van fer els tirans, aquests tirans d'Atenes, no parlo ni de Cèsar ni d'aquests d'aquí, però les coses més terribles que van fer els tirans en general van ser escabetxinar uns quants oligarques i uns quants aristòcrates, vull dir que a mi no em semblen ni tan dolents els tirans, però el fenomen dels tirans existeix a tota Grècia i a Atenes en particular. I els tirans van fer moltes coses bones. Això sembla els italians quan parlen de Mussolini, els meus amics, una cosa, sabeu això que diem aquí de
Franco hizo los pantanos, la seguridad social, no? Vale. Pues a l'Itàlia diuen, de Mussolini, en diuen anche ha fatto cose buone. Anche fatto cose buone. Bueno, els tirans van fer coses bones, sense els tirans segurament no ens hauria arribat la Ilíada i l'Odissea. Un dels que fixen la Ilíada i l'Odissea com els hem rebut és Pisístrat, que és un tirà. Què passa? Que, evidentment, això va generar un conflicte de classes socials, podríem dir avui, entre... Els tirans eren també de família bona, no eren pas quatre pelacanyes. Però Atenes estava allò que diuen al borde de la destrucció, i Clístenes i abans Soló el que fan és pacificar a través no de les armes, sinó de les lleis. I van fent la Constitució d'Atenes, diguéssim. Una cosa que fa, sembla, ara us estic explicant teories d'historiadors actuals, però que sembla que fa Clístenes per acontentar tant el partit dels Alcmeònides, que és d'on ve Pèricles, aquest Pèricles, personatge que tots coneixeu, una de les famílies importants d'Atenes, i el partit dels tirans, i els oligarques que anaven en contra dels tirans, és fundar un sistema que el Clístenes no utilitzarà mai, però que serveix com a amenaça d'expulsar algú si ocasiona problemes al funcionament normal de la ciutat. I és l'ostracisme. Aquest mètode, que a més sabem que ho va fer Clístenes pels mateixos grecs, us he posat... No us he dit de qui són les traduccions perquè les he fet jo de pressa i corrents, d'acord? Clístenes va promulgar unes noves lleis amb el poble al punt de mira, entre les quals va instituir l'ostracisme. Per tant, sabem que ho va fer Clístenes perquè Aristòtil a la Constitució d'Atenes ja ens ho diu. I per què servia aquesta llei? Diu, els atenesos que temien... Això és... Ui, no ho he posat. Això és Tucídides, l'historiador atenès. Diu, els atenesos que temien que una guerra tan llarga, la del Peloponès, pogués produir una situació insostenible a causa de les divisions internes, no, ha de ser una altra guerra, perdó, van decidir enviar un altre emissari per consultar l'oracle de Delfos sobre la millor manera de restaurar la unitat. Aquest va suggerir que un dels seus dirigents fos exiliat, i així es va establir l'ostracisme. Fixeu-vos que us ho he posat aquí sota, el primer condemnat va ser Hiparc, que és un familiar d'Hípies, descendent de Pisístrat, és a dir, de la família dels tirans d'Atenes. Va ser el primer exiliat i era el cap del partit dels tirans. Però fixeu-vos que entre l'exili d'Hiparc, 488, i la fundació de l'ostracisme, que més o menys podem situar al 508, han passat anys. I Clístenes ja no era al poder quan s'exilia Hiparc. Per tant, sembla que va ser un sistema per acontentar tothom i una mena d'amenaça, pensant sobretot en els tirans. Si aquesta persona torna a intentar usurpar el poder, se'l pot expulsar d'aquesta manera plenament democràtica. Ara us explicaré per què és plenament democràtica, ja m'enteneu, però així. De fet, totes aquestes primeres condemnes que teniu aquí, Hiparc, Mègacles, Xantip, Aristides, tots, que més o menys eren rivals de Temístocles, i potser per això van ser exiliats, en tot cas eren o bé del partit dels tirans o bé dels Alcmeònides. Vull dir que la tècnica que va idear Clístenes però que no es va fer servir, la van fer servir després, més endavant, contra els mateixos blancs que potser ja imaginava Clístenes. A la llarga seràs fet servir com a arma política per expulsar els teus rivals, ja us ho podeu imaginar, però en origen més aviat sembla que és una eina pacificadora. Vaig bé de temps? Hòstia, no. Aneu molt malament? Puc seguir xerrant? O n'esteu cansats ja? N'esteu cansats? No? Tiro. Que us explico el procediment, que crec que és molt interessant. Hòstia, anava a dir, crec que porto 20 minuts. No, porto una hora, collons. Perdó, Això ho haureu de tallar. Bueno, com sabem, no sabem gaires coses del procediment de l'ostracisme perquè la persona que més ens en parla és Plutarc, que és un biògraf, podríem dir, d'època imperial romana, és a dir, molts segles després. Però alguna cosa devia reunir i explica aquest procediment. Diu, el procediment de l'ostracisme, per donar-ne una idea sumària, anava així. Cadascú agafava un tros d'argila i escrivia el nom del ciutadà que es volia bandejar a la ciutat i el portaven a una zona de l'àgora. Els arcons primer comptaven el nombre total de trossos d'argila dipositats en un mateix punt. Si els vots no arribaven com a mínim als 6.000 vots, el procediment no seguia endavant. Després es col·locava per separat cadascun dels noms votats i ordenaven que aquell, el nom del qual hagués estat escrit per la majoria dels votants, fos bandejat de la ciutat durant 10 anys, sense però desposseir-lo dels seus béns.
us ho resumeixo una mica, però el que es tractava era es reunia tot el poble, tots els ciutadans lliures en assemblea i es votava. El que no tenim clar, ni per aquest text ni per altres, de fet, aquest text sembla clar que el que vol dir és que hi ha d'haver un quòrum de 6.000 vots, però no de la mateixa persona, sinó que el nombre total de vots ha de ser 6.000 i que el nom més votat ha de ser expulsat. D'acord? El que passa és que un altre testimoni ens diu que no, que hi ha d'haver mínim 6.000 vots de la mateixa persona. Val? Per tant, són molts vots, tant en un cas com en l'altre. Per tant, era molt difícil condemnar algú a l'ostracisme i per això només hi havia 20 persones. De fet, primer, abans d'aquesta votació es feia una reunió de l'assemblea de tots els ciutadans que exercien el poder de la democràcia i es discutia sobre la necessitat o no d'expulsar algun dirigent. Quan s'havia votat amb alçada tota la ciutat si es feia o no, es feia aquesta votació amb peces d'argila. Això es va fer durant algunes ocasions. Us en explicaré, us volia parlar també de Temístocles, però no ho faré. Us parlaré a mi el que em sembla més adorable, que és Aristides. Aristides és un personatge històric que es deia Aristides el Just. I just, en grec, és una paraula que, com també per nosaltres, està associat a la noblesa, a la rectitud, i era un personatge molt estimat. I ja veureu que ho va continuar sent. Aristides va ser condemnat a l'ostracisme, però no va complir la condemna 10 anys perquè se'l va reclamar, se'l va amnistiar, per tant era una possibilitat que es podia fer, se'l va fer tornar abans perquè Atenes es va trobar lluitant a la segona guerra mèdica contra els perses. I Aristides era un general important. I de fet és el líder dels atenesos a la batalla de Platea. Per tant, fixeu-vos com Atenes tenia una capacitat per expulsar els herois d'una manera tremenda, perquè va condemnar l'ostracisme Aristides i va acabar expulsant Temístocles, que aquí, per cert, vencedor, no, això us ho explico perquè com que no ho podrem llegir, vencedor dels perses acabarà anant a oferir els seus serveis als perses. Passarà la vida al servei d'Artaxerxes, vull dir que és curiós. Us he dit que va durar una cosa 100 anys perquè tenim l'últim dels condemnats a l'exili, que va ser el 417, Hipèrbol, dirigent del Partit Demòcrata. És igual. Us vull llegir el tros de Plutarc que explica el cas d'Aristides. Aristides, que us dic, era famós a Atenes per la seva rectitud moral. I el que passa és que el van condemnar a l'ostracisme igualment, i de fet, la foto que li vaig passar a la Maria de Lluc i que encapçalava aquesta PowerPoint, que no és aquesta ben bé, però és un òstracon aquí que poseu llegir Aristeides, literalment, Aristides Lysimachos, és a dir, fill de Lisímac. D'acord? S'apuntava nom i cognoms, que no tenen cognoms, vol dir fill de. I mireu que és una història meravellosa. Diu, Aristides va passar de ser, pel seu sobrenom, primer estimat i després odiat. Quan et diuen que tu ets massa bo, al final ja sabeu que això no. Diu, sobretot quan Temístocles va escampar entre el poble, l'enraonia que Aristides, amb el seu judicar i sentenciar cada cosa en privat, una mena de Sòcrates, havia desautoritzat els tribunals i, sense adonar-se, s'havia convertit en una mena de rei. I això en una democràcia. El poble, aleshores, ja sabia, aquí hi ha uns quantes per la victòria recent i, considerant-se digne de la màxima autoritat, havia començat a odiar els noms que tenien una fama superior a la massa. Enveja. Un cop van convocar a l'assemblea a l'Acròpolis, van condemnar Aristides a l'ostracisme, disfressant l'odi per la seva fama sota el nom de por a la tirania. Però, de fet, l'ostracisme no era un càstig per a un delicte. Tot això són reflexions de Plutarc, molts segles després. Es deia eufemísticament que era la reducció i la repressió d'un prestigi o d'un poder massa potent, però en realitat era un alleugeriment benèvol de l'enveja. No pas per infligir una pena irreparable, sinó per imposar un canvi de residència durant 10 anys. És a dir, que deixés de molestar. Aquella persona, si està creant problemes, ens l'enviem i ja està. És bastant civilitzat, si penseu. En general els maten. Vull dir que, en comptes de matar, el poble decideix si aquella persona ha de ser expulsada o no. Però quan van començar a sotmetre aquesta condemna homes realment innobles i malvats que s'ho mereixien, van deixar estar l'ostracisme. D'acord? Això és el que diu Plutarc. És a dir, que quan ho estaven fent bé ja no va servir. El cas d'Aristides, tot això ho diu Plutarc explicant el cas d'Aristides. Aquí us he posat una pintura del segle XVIII sobre aquest episodi que explica Plutarc. Diu, mentre els comandants... Heròdot ja ens esmenta que Aristides era un personatge fantàstic i que, malgrat això, va ser condemnat a l'ostracisme. Però anem a Plutarc, sisplau. Diu, s'explica que una vegada,
Mentre escrivien els noms de l'Argila, Temístocles sembla que ha iniciat aquesta campanya contra Aristides per expulsar-lo i treure-se'l de sobre, diu: un personatge analfabet ignorant va allargar el seu tros d'argila al primer que passava per allí, que era Aristides, i li va demanar que hi escrivís Aristides. Perplex, Aristides li va demanar quin mal li havia fet aquell home. Res, va respondre, ni tan sols sé qui és ni el conec, però estic fart de sentir que tothom li diu el just. Davant tals paraules, Aristides no va dir res, sinó que va escriure el seu nom al tros d'argila i li va tornar. Quan se n'anava de la ciutat, perquè el van votar i el van expulsar, aixecant les mans cap al cel va fer un prec contrari, segons sembla, al d'Aquil·les. Aquil·les, quan se'n va de l'assemblea en què estan reunits els reis ultratjat per Agamèmnon, demana a la seva deessa, a la seva mare, que és deessa, que castigui els seus propis companys perquè el trobin a faltar. I Aristides, que era just, va dir això de que cap desgràcia colpís els atenesos que fes que el poble es recordés d'Aristides. El van recordar i el van amnistiar i el van fer tornar i va acabar sent un heroi. Us havia portat també el tros que Plutarc explica l'ostracisme de Temístocles. Plutarc està obsedit, no us ho llegiré, a justificar, o sigui, a explicar l'ostracisme com una tècnica dels desgraciats i dels pobres per poder suportar l'enveja que tenen respecte als homes veritablement grans. Ben bé sembla la imatge d'un aristòcrata o d'un ataca una mica a la plebs, diguéssim. És igual, no us ho llegiré, però perquè és una mica el mateix. Volia acabar, i de fet us hagués parlat més estona, però ja veieu que m'he repartit molt malament el temps, volia acabar amb un cas de, per acabar millor, no exili. D'acord? Una persona que no és exiliada, però clar, no va ser exiliada, però el van condemnar a mort. Un petit detall, d'acord? Una cosa que podia fer, i això també em va bé per parlar de l'exili, penseu que estem parlant no de Grècia, sinó d'Atenes tota l'estona. Ja veieu que l'ostracisme... Per què desapareix l'ostracisme? Perquè desapareix l'ostracisme quan desapareix la democràcia. Clar, és un sistema d'enviar a l'exili algú que parteix del fonament democràtic entès a ciutadans, homes, mascles, però, en tot cas, en una societat esclava. Però ja m'enteneu que sense el sistema que suporta el dret a vot de tothom, l'ostracisme ja no té sentit, per tant, desapareix. Abans de tot això, tenim un personatge molt cèlebre, que aquest sí que tothom el coneix en aquesta sala, que no em nego a creure que hi ha ningú que no conegui qui era Sòcrates, oi? Sòcrates va ser condemnat a mort pels seus conciutadans per diferents motius, que no venen al cas, en tot cas, per corrompre els jovenets, diuen, no? Per fer-los malbé, i per no creure en els déus de la ciutat i no sé quantes històries, és igual. A Sòcrates també se'l condemna a mort en reunió de l'assemblea dels ciutadans i es vota 2 vegades si es mereix o no la condemna a mort. El primer cop el voten i el condemnen a mort, però per una diferència molt petita. D'acord? Llavors el condemnat tenia dret a reclamar una pena diferent a la qual havia estat condemnat. Per tant, acostumava la gent a demanar una multa, condemneu-me amb una multa, a pagar una multa, i així no em mateu. O demanaven una contrapena, la més habitual era deixar-me marxar a l'exili. No tornaré mai més, però no em mateu. Sòcrates, després que l'hagin condemnat a mort, té dret, doncs, a aquest discurs de rèplica i demanar que abans de la segona votació votin una pena diferent. I explica les raons per les quals no volen anar a l'exili. I jo les trobo meravelloses. Llavors, us les llegiré i aniré acabant, perdoneu. Diu, com que jo estic convençut de no fer cap tort a ningú, sóc ben lluny de voler-me'n fer un a mi mateix i dir de mi que em mereixo una pena, i pitjor encara, de ser jo mateix qui n'hagi de demanar una per mi. Perquè ha de demanar ell la contrapena. Diu, per por de què? Potser de no haver de patir el que em demana en Malet, que és un dels seus acusadors, que ja us he dit que no tinc clar si és un bé o un mal, morir-se. I en lloc d'això hauria de triar una pena que sé que m'és un mal, mentre que de la mort no sé si és un bé o un mal, perquè no sé què vol dir morir, sé segur que la contrapena que demanaré és un mal. I a sobre, demanar-la. Els grillons, potser? I per què hauria de viure en una presó, esclau d'una autoritat que es va renovant sense parar, la dels 11, una altra institució atenesa? O bé una multa i quedar-me a la garjola fins que l'hagi pagada? Però la meva situació és com us deia fa una estona, no tinc diners per poder-la pagar. Llavors, què em queda? Demanar l'exili? Oh, potser m'hi condemnaríeu. Però m'hauria d'estimar molt la vida, ciutadans d'Atenes, si fos tan poc enraonat de no poder calcular que si vosaltres, que sou els meus conciutadans,
no m'heu pogut suportar les converses ni els raonaments, sinó que us han resultat tan pesadíssims i odiosos que ara busqueu desempallegar-vos-en, com, doncs, podria una altra gent suportar-me'ls, com si res? De cap manera, ciutadans d'Atenes. Seria realment bonica la meva vida, exiliat a la meva edat, vell com sóc, errant d'un país a l'altre, vivint com un proscrit. Tinc molt clar que allà on vagi, els joves em pararan l'orella quan en raoni, com passa aquí. I si me'ls tragués de sobre, ells mateixos convencerien els més vells i em proscriurien. I si no me'ls tragués de sobre, em proscriurien els seus pares i familiars per causa seva. Diu, per tant, per anar d'exiliat en exiliat, per tant, mateu-me. Encara fa una cosa més divertida, Sòcrates, que és, acaba això i diu, per tant, com que no us puc pagar una multa, com que no vull anar a l'exili, us demanaré una contrapena, l'única que em mereixo. Pagueu-me les dietes. Bàsicament. És a dir, diu, la cosa que em mereixo és que d'ara endavant em mantingui l'Estat, perquè sóc tan útil a l'Estat que és l'únic que em mereixo. Evidentment, després d'aquest discurs, voten i tots gairebé l'han condemnat a mort i l'acaben matant. Si hagués tingut temps us hagués parlat una mica d'una derivada, que és l'exili a Roma, i us hagués parlat d'Ovidi de fet, l'exiliat fundacional de Roma és un grec, un troià que ha hagut de marxar a l'exili, que és Enees, no? Enees ha hagut de fugir de Troia i funda Roma, bueno, l'Alba Longa, és igual. No tinc temps, m'he quedat sense temps, i per acabar, em deixeu llegir-vos un text final. 3 minuts, i acabem a un quart. Em van dir que podia acabar a un quart, per tant no m'hauré passat tant. Us llegiré el tros final de Sòcrates en el moment en què ja ha estat condemnat per segona vegada a mort i, per tant, morirà. De fet, en un diàleg posterior se li ofereix la possibilitat d'escapar-se i fugir a l'exili i torna a dir que no. Per tant, això de l'exili penseu que era una cosa realment greu i no només per la nostàlgia de ser expulsat de casa teva, sinó per la vergonya que suposava, l'atac a l'honor. Quan ja l'han votat, una cosa molt bonica de la defensa de Sòcrates, aquest discurs en el judici, és que tota l'estona us heu fixat que va dient ciutadans d'Atenes. Això no és la manera en què Sòcrates s'hauria d'haver dirigit a les persones que el jutjaven. Sòcrates va dient Andres Athenaioi, homes d'Atenes. Jo he traduït ciutadans d'Atenes. La fórmula que hauria d'haver fet servir és Andres Dikastai, Dikastai Athenaioi, és a dir, jutges d'Atenes, perquè l'estan jutjant. No són homes o ciutadans, són jutges. I no ho fa servir mai, excepte al final, quan es dirigeix a la gent que ha votat en contra de matar-lo i aquells passen a ser jutges perquè són justos, perquè no l'han votat a favor de matar-lo. I, en canvi, els seus botgins els anomenen no com a jutges, sinó com a justiciers, cosa que és una fórmula molt bonica. I abans quan ja l'han condemnat a mort, fa l'últim discurs. Només els jutges. I els diu que potser la mort no és un mal o un bé, sinó que hi ha moltes probabilitats que sigui un bé. I llavors us acabaré així, d'acord? Encara que no tingui relació directa amb l'exili, o sí, perquè és la contrapena que ell acaba acceptant. Diu, examinem-ho així, perquè hi ha una gran esperança que sigui un bé, la mort. Perquè morir és una cosa o una altra. O bé és com no ser res, i el mort no té cap sensació de res, o bé, segons s'explica, resulta que és un canvi i un trasllat de l'ànima d'aquest lloc a un altre lloc. Oi que, a més, nosaltres que som de tradició judeocristiana, això ens ressona bastant? I si és això de no sentir res, però és com un son d'aquells en què qui el dorm no té ni un somni, llavors la mort seria un guany extraordinari. Els que ens costa dormir, això ho entenem molt bé. Jo crec que si algú considerés aquella nit en què va dormir tan profundament que no va tenir ni tan sols un somni i comparés altres nits i dies de la seva vida amb aquella nit i hagués de dir, després de rumiar-ho, quants dies i nits ha viscut millors i més agradables que aquella nit, crec que fins i tot si no és un home corrent, sinó el gran rei dels perses, els podria comptar amb els dits d'una mà en comparació amb la resta de dies i nits. Si llavors la mort és una cosa així, jo afirmo que és un guany. Perquè llavors tot el temps del món no sembla que sigui sinó una sola nit. Si, en canvi, la mort és una mena de trasllat d'aquí a un altre lloc, i és veritat això que s'explica, que allà hi ha reunits tots els morts,
Quin bé més bo que aquest hi podria haver, senyors jutges? I aquí explica que tots els beneficis de trobar-se els grans herois de l'infern. Això m'ho salto, d'acord? Però penseu que, si us moriu, si us cau un test ara, penseu que no n'hi ha per tant. És igual, acabem aquest tros, Acaba explicant això, diu, jo pagaria per poder discutir amb Ulisses a l'infern, perquè a més a Ulisses no li té gaire estima, Sòcrates, Diu, acaba explicant això, diu, però també vosaltres, senyors jutges, heu de tenir confiança davant de la mort. I tenir en ment una sola veritat, aquesta, que no existeix cap mal per a un home bo, ni quan és viu, ni quan és mort, i que els déus no es desentenen mai dels seus afanys. De fet, el que avui m'ha passat a mi no ha passat perquè sí, sinó que és ben clar el fet que hagi estat condemnat a mort, sinó que és ben clar que he arribat a un punt en què morir i desempallegar-me de tots aquests afanys era el millor que em podia passar. Per això també el senyal diví no m'ha fet girar cua. Sòcrates, que s'estimava molt, deia que tenia un dèmon, un ésser diví a dins que li deia què havia de fer. Per tant, si li havia dit que havia de dir tot allò pel qual l'han condemnat, vol dir que li tocava ser condemnat. Diu, no m'han condemnat, per això també el senyal diví no m'ha fet girar cua, i per això ja ni tan sols guardo rancor als que m'han condemnat, ni als meus acusadors. I així tot, no m'han condemnat ni acusat amb això en ment, sinó perquè creien que em farien mal. I això sí que es mereix que els ho retreguem. Però tot i això, encara els vull demanar una cosa. Quan els fills em creixin, castigueu-me'ls, senyors meus, mortificant-los com us he mortificat jo. Si és que us sembla que es preocupen dels diners o de qualsevol altra cosa abans que de la virtut. I si us sembla que es creuen qui sap què sense ser-ho, renyeu-los com us renyava jo, perquè no es preocupen del que els cal i es creuen ser qui sap què quan no valen res. I si em feu això, jo hauré rebut de vosaltres el que és just, i també els meus fills. Però em sembla que ja és l'hora d'anar-nos-en. Jo a morir, vosaltres a viure. Qui de nosaltres se'n va trobar una sort més bona és una cosa obscura per a tothom, tret de per al Déu.